El grup Tersa està compromès amb valors com la integritat, la transparència, l'equitat i la sostenibilitat. Per això compta amb un programa de prevenció de delictes, també conegut com a Compliance. Què és el programa de prevenció de delictes i per a què serveix? És una eina que serveix per prevenir i lluitar contra qualsevol tipus de corrupció i altres possibles delictes i incompliments per part de l'empresa i les persones que hi treballen. Els 3 pilars del Compliance són el Codi de Conducta, la Guia Anticorrupció i la Bústia Ètica. El Codi de Conducta inclou les normes i bones pràctiques que han de guiar el dia a dia de les persones que treballen al grup Tersa. A la Guia Anticorrupció s'hi expliquen possibles situacions i pràctiques corruptes perquè sigui més fàcil identificar-les i conèixer com s'haurien de gestionar. Quan es detecta una irregularitat, cal comunicar-ho a la unitat de compliment normatiu de l'empresa, que vetlla perquè es compleixi el Codi de Conducta. Les unitats estan formades per un representant del comitè d'empresa, un de direcció de persones i un de direcció jurídica, a més d'una figura externa, un advocat encarregat d'investigar qualsevol irregularitat. És aquesta figura independent, l'Ombudsman, la que rep i gestiona les consultes i denúncies a través de la Bústia Ètica, un canal segur i totalment anònim. I si es faciliten dades personals per fer un millor seguiment del cas, es tracten amb estricta confidencialitat. Important. Totes les persones que treballen al grup Tersa, empreses proveïdores i agents de negoci, tenen el deure de conèixer el Codi de Conducta. I davant el dubte, abans d'actuar, és millor consultar i informar-se.